que tant de temps hem estat esperant, i jo crec que el millor és, sens dubte, disfrutar ara mateix de la música. Ahí veiem com la veu en off anuncia el nou estadi i el compte enrere 0 comença. Ara estem veient un mapa de la ciutat. I com els districtes de la ciutat van a conformar la forma que tindrà el nou estadi, units pel nostre riu Túria. Ja són a l'amunt, ahí veiem imatges virtuals il·luminats d'un estadi circular preciós que acaba d'alçar els primers aplaudiments, els Os, un estadi il·luminat molt paregut a l'Allianz Arena de Munic. Ahí veiem la preciosa estampa, la il·luminació amb el nom València Club de Futbol. Un estadi que projectarà, sens dubte, amb més força encara la ciutat de València cap a l'exterior, com ho ha fet, per exemple, este escenari, el Museu Príncep Felip. Més aplaudiments, seguint el ritme de l'amunt. Imatges virtuals d'eixa creació de Mark Fenwick, del seu estudi, de Ray Fenwick Associated, ahí en la Unió, en l'avinguda de les Corts, un barri de la ciutat que sens dubte se revaloritzarà perquè va acollir el que serà un emblema, un estendard, no sols de València, sinó també de la comunitat valenciana. Fusta, acer, vidre i pell, plàstic són els materials que s'han utilitzat o que s'utilitzaran per a la construcció d'eixa joia arquitectònica que s'aposentarà en l'avinguda de les Corts. Volia Juan Bautista Soler que fora un estadi pioner, que fora un estadi diferent al de tots, que acabara sent una referència mundial, i pel que estem veient i disfrutant en aquestes imatges, se complirà. Canviarà de color en funció de la llum que n'hi haja, inclús pot ser del compromís del partit que puga acollir-se en l'escenari. Tindrà 4 vestidors de 450 metres. Serà un estadi 5 estrelles com mana la UEFA per a poder acollir els esdeveniments més importants que s'organitzen en el futbol mundial. Arriba el moment. S'ha posat en peu tot l'auditori en aquesta fusió entre l'himne del València i el de la comunitat. Ahí ho tenen, este és el nou estadi del València. Així serà la joia arquitectònica que sens dubte projectarà el nom de València amb més força en l'exterior. Juan Bautista Soler besa l'alcaldessa, rep les felicitacions també del president de la Generalitat. Com dèiem, un moment històric per al club i també per a la ciutat. Este 10 de novembre del 2006, que posa un abans i un després en la història de l'entitat valencianista. Ahí la tenen i seria
diguem-ne, el quadre de com quedaria encastrat l'estadi en aquesta avinguda de les Corts. Els aplaudiments, perquè la veritat ha impactat aquest nou estadi